Hola, sóc Jordi Cruz. Com a cuiner sempre faig el possible perquè els més petits tinguin una millor alimentació i uns hàbits més saludables. Ara, la Fundació Altaia de Manresa ha començat una campanya de mecenatge per no només millorar aquests hàbits alimentaris, sinó fer que l'estada, els tractaments, que l'experiència que viuen els nens quan es posen malaltons i estan a l'hospital millori molt. I vosaltres també podeu fer molt perquè millori. Com ho podeu fer? Doncs col·laborant amb les activitats que realitzaran o amb les donacions que es puguin produir. Ho heu de fer, heu de posar el cor perquè al fi i al cap són el nostre futur i els tenim que ajudar.